Hola! Avui vos explicarem com es juga a Zodiac Duel de David Heras i il·lustrat per Alfredo Cáceres. És un joc de cartes per a 2 persones recomanats a majors de 10 anys i d'una durada aproximada de 15 minuts. L'objectiu del joc és triar i jugar amb astúcia les cartes per a guanyar este duel entre les vidents Cassandra i Sibilla. Preparació. En Zodiac Duel hem dividit les cartes en 2 grups, cartes bàsiques i cartes avançades. Trieu un dels grups i col·loqueu-lo al centre de la taula cara avall i deixeu l'altre grup a la caixa. Cada jugador agafa una carta de referència i situa la carta d'iniciativa a un costat. Com jugar? Una partida de Zodiac Duel es divideix en 2 fases. 1. Fase de tria. Primer, cada jugador roba 4 cartes. Totes les cartes tenen 2 parts totalment diferenciades, el lluitador i l'astre. A continuació, tria 2 d'estes 4 cartes i passa les 2 que no has triat al rival. Si et quedes la carta com a lluitador, col·loca-la cara avall en vertical. Si te la quedes com a astre, col·loca-la cara avall en horitzontal. Quan els dos ho hagueu fet, reveleu les cartes del lluitador. Les que es trien com a astres es mantenen en secret. A continuació, robeu 2 cartes més i repetiu el procés. Pots quedar-te les 2 cartes que tries com a astres, les 2 com a lluitadors, o una com a astre i una altra com a lluitador, però has de tenir en compte que al final et quedaran 5 lluitadors i 3 astres. 2. Fase de duels. En cada duel es realitzen 4 passos. 1. Iniciativa. En el primer duel, qui tinga menys suma de poder total dels seus lluitadors rebrà la iniciativa. Després, aconseguirà la iniciativa qui guanya el duel anterior. La iniciativa indica qui comença el duel i determina també el guanyador en cas d'empat. 2. Enfrontament. Qui tinga la iniciativa col·loca un dels seus lluitadors al centre de la taula. A continuació, el seu rival col·loca un altre davant seu, tenint en compte que, si no vol o no pot utilitzar-ne un del mateix signe, rebrà penalització astral. Cada signe té una habilitat i esta s'activa en el moment que l'habilitat ho indique. 3. Astres. En este pas, començant per qui tinga la iniciativa, els jugadors s'alternen per jugar un astre, col·locant-lo davall del seu lluitador o per passar. Quan els dos passen, acaba este pas. 4. Resolució. Si un dels lluitadors pateix penalització astral, perd el duel automàticament. Si no hi ha penalització, guanya qui tinga més poder, i si hi ha empat de poder, guanya qui tinga la iniciativa. Una vegada acaba el duel, els 2 lluitadors es deixen enmig de la taula amb els astres que s'hagin jugat. El guanyador es queda com està. El perdedor es gira 90 graus. A continuació, comença una nova fase de duel. Final de la partida. Quan un jugador guanya el tercer duel, guanya la partida. Variant primera partida. Si és la teua primera partida, recomanem deixar les cartes avançades a la caixa i utilitzar les cartes bàsiques de la manera següent. Separa les cartes bàsiques en 2 piles segons la lletra que indiquen, A o B. A cada pila hi ha, a més, 3 cartes que tenen una mà al costat de la lletra. Aquestes 3 cartes aniran a la teua mà a l'inrevés en forma d'astre. La resta es col·loquen davant teu cara amunt. Deixa les cartes bàsiques que no tinguen lletra a banda cara avall. Cada jugador agafa una carta de referència i situa la carta d'iniciativa a un costat. Després passeu directament a la fase de duels, ja que no hi ha fase de selecció en la primera partida. I fins ací el vídeo de com jugar a Zodiac Duel. Seràs capaç de derrotar a la vident rival? Tria bé les cartes, utilitza sàviament els lluitadors i beneficia't del poder de cada signe.